du més ligues a casa? Bon dia, com esteu? Estic molt contenta perquè no estic sola. Suposo que molts de vosaltres ja sabreu qui és. Hola! Qui eres? Soc Imma, la companya de pis de Gala, la influencer. I què has vingut a fer així? Per què estàs així? Pues perquè me digueres, anem a gravar. Li vaig dir, anem a fer el tag de la companya de pis. Llavors estem així. Contestar-vos ella preguntes que suposadament m'heu fet cap a mi. Això serà la primera part del vídeo, però després n'hi ha una sorpresa i he dit pensa com unes 10 preguntes que penses que siguen així en safret. No sé què ha pensat ni què ha buscat preguntes per a fer-me a mi, en les quals jo m'he de mullar i li he dit que siguen així picant. Dit això, una introducció superbreu, si m'enrotllo en tall. Vale. Comencem amb les preguntes que ens heu fet vosaltres. Primera pregunta. És bona companya de pis? A veure, sí, o sigui, depenent de lo que entengueu per companya de pis. Si enteneu per companya de pis una persona en la que has de conviure, t'ha de donar suport quan estàs mal, quan estàs de baixo, pues sí, és superbona companya de pis. I en què I bueno, i vale. després ja, sí, pues el tema de netejar, de tindre la casa ordenada, de preocupar-se per les coses del pis en si, pues també. De fet, la següent pregunta és neta? Sí. Vale. Neteja el que li toca, i més. Què fa per la nit? A Gala li agrada molt parlar. Això ho sabeu tots. Li agrada molt parlar. I pues a vegades se li va la flapa, damunt és una persona que no dorm per les nits quan toca. Resum, que jo a les 4 del matí potser estic fent una videotrucada perquè no tinc uns horaris normals i ella pues s'enfada perquè la desperte, perquè estem en paret. Com us vau conèixer? En la facultat. De València. Però no érem amigues. De fet, jo... Conta'm! Pues Gala és una persona que sempre vol cridar molt l'atenció i estar com sempre el focus de les classes i a mi això és una cosa que em fa molta ràbia. Ara que la conec, no, perquè conec com més aspectes d'ella. Però quan l'únic que la veus és en classe, pues és el que més el crida l'atenció. Soc la típica que està en primera fila, que no para de participar, que ho I sap tot. molt pilota. Soc superpilota. I a mi això em fica negra. I clar, pues jo entenc i jo sé que això, però després la gent em coneix i diu tu no eres tan arrogant com sempre. I bueno, a part que tenim la teoria de que no era rubia natural. Ah, sí, perquè tot el món en qüestió. I no s'ho creiem. Però ara sí, no? Però ara sí. veus que no m'he tintat ja en 6 mesos. Vale, gràcies. Vale, les dos sou de València. I d'on de València? Bueno, jo ja ho sabeu d'on soc, perquè ho he dit 1000 vegades, però sí, visc a València. O soc de Montcà, de l'Horta. Que és un Montcà, és un poble. No és Montcà de Reixac. I tampoc és l'Horta del barri de Barcelona, sinó que és la comarca de l'Horta de València. Està com a 20 minuts de València o mitja hora. Quines coses fa cadascuna que posa dels nervis a l'altra? He ficat a xerrar, a parlar, no sé en qui tampoc, o a gravar, i a mi em desperta. Doncs a mi el que me molesta és això, que no pensa. I més d'una volta i més de dos li ha hagut de tocar per telèfon. En plan, Gala, calla la puta boca. Jo no li l'agafi perquè a mi em fa vergonya, en plan, jo li pense i baixi directament la veu. A mi el que més em molesta, no és que em moleste, però duem horaris com super diferents. Aleshores, com jo, per exemple, un dia puc estar sopant a les 4 del matí i ella en plan, què fas? Jo en plan, però no veus que estic sopant? Vull dir, no em preguntes el que estic fent perquè sé perfectament que duem horaris totalment diferents. Aleshores, quan ella veu que jo ja no sóc una persona normal, que m'alça a les 2 del migdia i que em gita a les 5 del matí, m'ho pregunta i és com, t'he de donar explicacions, no veus que ja ho estic fent? Pues això, però que... No, i això és un altre tema, les migdiades igual... Vale, espera. Vaig a pegar una becaeta. Si dit a les 4, igual s'alça a les 8. Vale, però ara em faig una molada llarga. Però quan la faig bé, perquè les coses, si no es fan bé, no es fan. Següent pregunta. Us heu barallat alguna vegada? I jo crec que no. Directament no. Per algun fet, així fort, no, però per tips de convivència és normal. Vull dir, al final som companyes de pis vivint juntes, és com si fos ara la meva família. I quan ens fem alguna cosa, ens ho dèiem en seguida o es noten les cares. Perquè jo... Això tu saps, jo soc una persona com de parar molt les coses, aleshores no m'espere a que hi hagi un conflicte real de xillar-nos o de dir-nos coses lletges, saps? Hem plorat molt en esta casa, parlant coses i tenim comunicació, o sigui, tenim molta comunicació. Qui du més ligues a casa? Jo tinc nòvio, ve al pis cada 2 setmanes. Ella en du a un sempre. Si reformulem la pregunta i... Du molts ligues a casa? La cosa és que jo sol canar-me'n més. Sí. Li fan pudor els peus. No. A més que és molt maniàtica dels olors. Molt maniàtica. Però, o sigui, tinc el sentit de l'olfacte molt més desenvolupat, a que sí. Però sempre. Vale, quin signe ets? Bueno, jo soc Capri. I jo Leo.
Quina de les dues se salta més classes? Pobre. No ens saltem, o sigui, no som unes persones... Gala se le salta perquè és influencer i li quidren per coses. Quan no vaig a classe És ho faig de manera justificada, tipo, tinc una conferència, tinc el que siga, una gravació, pues deixo la classe a gravar i després me la mire. I tampoc, però que no mos O sigui, jo crec que destacaria més que estem en classe i no prestem atenció que el no Que el faltar. fet de- Depilaries el cul de l'altra és un challenge de TikTok, eh? Sí. Jo sí, jo també. Però perquè, tia, tu has vist coses molt pitjors. Ja, jo he vist coses molt Meu íntimes de és. Gala. Ma mare pregunta quantes vegades diu bona nit abans d'anar-se'n al llit. I és que s'ha donat una explicació en casa, quan estic en València, dic bona nit 40 vegades, estic en el llit i a ma mare i al meu germà criden molt bona nit, i si no em responen em poso molt nerviosa, però així no ho faig. No, Dic així una no vegada, fa, o sigui, sí així que no sol dir fa. bona nit abans d'anar a dormir, Sí, jo també, però ja està. Teniu el Satisfyer al pis? Podeu refer la pregunta en singular. Gala té el Satisfyer al pis? Té dos, de fet. En tinc 3, saps? Jo no, els modos de això. Una altra pregunta que acaben de fer per ací és que qui ha rentat més els llençols? Gala. Ara, sí, ja hem acabat les vostres preguntes. Tinc 3 preguntes, vale, a fer-te. La primera Que és, por. en què en gaste més diners? Lo que més t'he vist comprar-te des de setembre que estem així són jogues sexuals. Vale, pues estoy de sexo. O sigui, d'alguna temporada que cada setmana arribava un paquet. Bueno, vale, De sí. plata no melón. Sí, sí, no passa res. Esta pregunta tinc moltes ganes que respongues en sinceritat i és, tens ganes que tinga parella? Home! És que esta xiqueta té una obsessió. Aleshores sempre diu, m'apeteix veure't a tu enamorada de la vida, enamorada d'una persona i vull que tingues parella. A voltes vull voler així i a voltes no, perquè jo, aquesta xiqueta tampoc sé com agarrar a voltes en aquest tema. I l'última pregunta que jo li faig és si hagueres de relacionar-ho d'una frase els conceptes amor i gala, com els relacionaries amb... És una relació complicada. O no? I abans de fer-t'ho això, alguna cosa que vulguis dir-los que caiga un poc la meva imatge que esté com a galeta. Quan estava en classe i no te coneixia, pues tenia una imatge de tu, pues esta chica és una narcisista, és una egoista, és una superficial... Jo entenc que és una de les coses que pot pensar la gent de tu. I jo ho entenc I tu saps. i ho compartiria perfectament. Si jo no em coneixera a mi, de fet, jo sempre dic que em cauria malament. Després, quan convius en ella i això, la gent que ha conviscut en ella i que és amiga seva ho sap, pues eres una persona totalment diferent. Quan estàs en algú que realment vols, no eres així, no? Quan estic en algú o parlant sobre temes més profuns o estic a gust, el mòbil com que l'aparte i és una persona totalment diferent. Sí. Aleshores, l'última part del vídeo és que ella m'ha de fer algunes preguntes i jo m'he de mullar 100%, he de ser sincera. No sé quines són, les ha fet ella, tinc por perquè no les he vistes. Poreta. Crec que són picants. I comencem la... La primera. Què preferiries? O preferixes? Follar en un tio que no t'agrada mentalment, però sí físicament, o follar en un tio que t'agrada mentalment, però no físicament. Ara mateix. Sí, home, clar. Vinga, galeta, no? Vols gravar un vídeo a la teva companya? Pues tira-li. Ara mateix crec que estaria abans en un tio que em prenava més mentalment que físicament. T'esperaves això? Sí, això més. Sí, sí. Segona pregunta. Quan cobres de les xarxes socials? Realment no tinc com un sou al mes, no sé quants diners. Si m'ofereixen alguna coseta, alguna conferència, alguna gravació o el que siga, pues cobre. Vull dir, sé que gràcies a Malaya pues, m'estan eixint cosetes. No tinc, jo què sé, al mes un sou. Però sí que puc dir que alguna coseta pues, sí que va entrant. I la tercera i última pregunta. Vale, pensa en una persona que t'ha decebut en algun moment de la teva vida i pensa què voldries dir-li. Sí. L'última persona que m'ha decebut així un poc més del que m'esperava, que estic molt contenta que aquesta persona hagi decidit dir-me les coses tal com són, que jo sóc molt feliç si aquesta persona és feliç i que si no perdem el contacte i si continuo sabent d'aquesta persona, per mi perfecte, en això em val i res, però que la gent siga molt feliç i que les decisions de la vida al final es prenen molt egoistament i estic molt a favor de que cada persona prenga les decisions de la seva pròpia vida pensant només en ell
Fins així el vídeo d'avui en la companya de pis. Espero que l'hàgiu gaudit, que m'hàgiu conegut una miqueta més. Torne a tancar com el vídeo anterior, que estimeu molt, que estimeu bé, que estimeu a les persones de les quals compartiu vida perquè són molt importants i que Cuideu les relacions. I que d'una companya de pis... Comunicació. Vas a deixar-me parlar? No, vale. I que d'una companya de pis al final pot eixir una amiga. Vinc d'una terra inundada pel sol, parint la vida amb la suor al front, el treball incansable, caure i alçar-te i caure i tornar a renaixer. Vinc d'un oasi, un desert i un verger, illes de pobles entre tarongers. Vinc del que ensenya Vicent Martí, la terra sagrada i sagrat esos fruits. Vinc dels silencis de les serralades, la remor suau de barrancs i canyes.